Ui. Au. El tema d'avui és el de la difusió de responsabilitat. Això què és? La difusió de responsabilitat. Pues que quan això passa, s'ha vist que passa quan n'hi ha molta gent que està en un lloc, diguem que el que passa no és culpa de ningú, no és responsabilitat de ningú. Diguem que se difon la responsabilitat. Això passa i si no som conscients passa més i això té perill i té conseqüències que no són gens agradables. Per exemple, se va estudiar un cas molt gros d'una dona que en un desunat, al voltant hi havia moltes finques, gent que estava allí sopant. Era de nit, però hi havia llums en les finques i n'hi havia gent sopant i baix, en un desunat, a una xica la violaren. I la xica demanava auxili i ningú va acudir. No recorde si la història és que la xica va morir o no sé, però va ser molt gros perquè després n'hi havia molts testigs, però tots coincidien en que havien dit que com n'hi havia molta gent en aquest desunat, algú cridaria a l'ambulància o a la policia i ningú ho va fer. Es va difondre la responsabilitat. O també, per exemple, en concentracions multitudinàries, sobretot festives, que la gent va més a la seua, més despreocupada de tot, quan s'acaba la festa i tots se'n van a casa, se queda a la plaça o el lloc on la gent està, es queda tot brut, ple de papers, ple de botelles, ple de tot brut. I dius, però bueno, quan n'hi ha poca gent, quan n'hi ha 4 persones en una plaça, jo què sé, no, està clar que no se va embrutar tant, però a tu no se t'ocorreix tirar un paper i ja està, no? Vas, te'l quedes i busques una paperera. Per què quan n'hi ha tanta gent no? Per aquest efecte, la difusió de responsabilitat. També té un altre nom, l'efecte... Ai, ho he buscat antes per dir-vos-ho i ara me'n recorde. Bueno, la difusió de responsabilitat. Ho he anunciat abans en els stories, ficant un text, ficant una foto de molta gent. Això també passa, per exemple, quan vas pel poble, veus una cosa que està trencada, no? I dius, bueno, pues algun altre avisarà que s'ha trencat això, o una farola fosa, i ja està. I dius, ja hauran avisat. Pues a lo millor no. O sigui, n'hi ha que tindre en compte. El que vull dir és que n'hi ha que tindre en compte aquest efecte per a minimitzar-lo i ser capaç de prendre part i ser responsable sempre, encara que no estigues a soles, encara que no siga cosa teua, però fer alguna cosa, ¿vale? I bueno, hasta el directe d'avui i moltes gràcies per veure'm. Au, adéu. Boop, boop.